I els alcaldes d'una desena de municipis del Pallars Jussà es reuneixen aquesta tarda amb el responsable de Salut de Lleida per intentar que el govern faci marxa enrere en la reorganització de l'àrea bàsica de salut de la zona. La retallada preveu que només en un dels dos CAP que hi ha es facin guàrdies nocturnes els dies laborables, una mesura que s'havia d'aplicar des de primers de juliol, però els treballadors s'hi han negat. Fins fa pocs dies, aquest CAP i tota l'àrea de salut de Tremp comptaven amb dos equips de guàrdia per a les nits del dilluns a divendres. Ara s'han quedat amb un. Fins al dia 1, el CAP de Tremp i la subunitat d'Isona tenien una infermera i un metge de guàrdia cada nit. Ara, amb la retallada, un sol equip cobrirà les guàrdies de les dues zones. L'equip de guàrdia cobreix tota l'àrea bàsica de Tremp, un territori de 216 quilòmetres quadrats i 8.500 habitants. Nosaltres passem de dues subunitats de guàrdies localitzades a partir de les 9 de la nit fins a les 8 del matí, passaríem a ser sol una els dies de cada dia, els dissabtes sí que hi hauria les dues unitats i els diumenges dues unitats 12 hores. Nosaltres el que diem és que el territori són 216 quilòmetres quadrats. Evidentment que no hi ha molta població, però sí que és molt llunyana aquesta població. Llunyana i envellida, com és el cas d'aquests dos avis de més de 90 anys que depenen exclusivament de l'assistència d'una familiar. I és molt sovint quan jo els necessito i quan jo els estic trucant. Hi ha dies que potser l'altre dia, per exemple, ens va fer una descompensació molt gran i vam decidir veure què fèiem i durant aquella nit me van estar parlant amb ells telefònicament i pujant 2 vegades en una nit. L'àrea bàsica de Tremp havia comptat amb 2 equips de guàrdia des de 1992. Laura Gordó, TV3, Tremp.